Avui iniciem una nova edició del projecte Missions de la Memòria 2025, una iniciativa que vol ajudar a entendre millor el nostre passat recent i reflexionar sobre la importància de recordar. Del passat hem d'aprendre la lliçó que sistemes democràtics situen els ciutadans i ciutadanes en l'eix de la política on el paper de l'Estat ha de garantir els drets fonamentals de tots els ciutadans. La memòria històrica no és només mirar enrere, és entendre d'on venim, què va passar i per què som com som. Es tracta de reivindicar i conèixer el passat, els avanços socials, polítics de la República, la posterior sublevació golpista contra la democràcia que representava la República, i per iniciar aquest cicle de reflexió tenim la sort de comptar amb Cristina Escrivà Moscardó, una reconeguda investigadora, escriptora i divulgadora especialista en la memòria històrica. Cristina ha dedicat molts anys a recuperar històries oblidades i a donar veu i visibilitat a aquelles dones que van quedar fora dels llibres oficials, que malgrat la repressió i les dificultats del moment van lluitar per l'educació, per la cultura i per els drets socials. Són les primeres dones que van estudiar a la universitat de 1910, que són les que després lluitaren per el sufragi universal. I algunes ja van ser metgesses, inclús tenim una que va ser militar, és realment una pionera, que junt a una altra companya van a obrir camins de noves professions per a la dona. La Constitució de la República deia que tots serem iguals, que tots serem igual d'importants, perquè sense tots, sense la suma de totes les professions, no se pot viure. En la República s'inicia per a la dona l'oportunitat d'alliberar-se del pensament dels altres, del pensament del pare, del pensament sobretot de l'Església. Així la dona va obtindre el vot, per exemple, abans que França. Va ser un somni de futur, en aquest moment fet realitat ja per a totes elles. Després del Bienni Negre tenim la unió de lo que es diu el Front Popular, de tots els partits d'esquerres, que estan, és una imatge molt bonica més d'una dona, de Manolita Ballester, el cartell que posem, que encara que els poders fàctics l'estan agafant de la faldilla, ella vol votar al Front Popular. I aquesta imatge és una altra representació, en aquest cas també a València de l'any 37, on la dona és la protagonista. Les dones van de blanc, les dones van de color, la faldilla ja és sota el xenoll, inclús més curteta. Són les vostres bisàvies modernes, eren molt modernes, però tot el país. La política estava molt interioritzada dins de la població, perquè sense la política tu no arribes a aconseguir els teus drets. Àngela Sempere va ser inspectora educativa, va ser un puntal que lluitava per millorar les escoles. Quan acaba la guerra la empresonen, que és el que fa el règim franquista, mirar cadascú dels expedients de les persones. En aquest cas allà li llevaren tota aquesta categoria, per tant, quan ella surt de la presó, el seu expedient impedeix que ella pugui accedir de nou a un treball. Va acabar fent docència en la seva casa, en una acadèmia clandestina, perquè tampoc tenia permís, i és la forma de tallar vides, de tallar pensament. Alejandra Soler Chilavert es va dedicar durant la guerra a mobilitzar a les dones i parlar de l'antifeixisme. Alejandra va estar a Rússia, es va exiliar a Rússia. Tenim una dona anarquista, gràcies als companys anarquistes va fugir de la presó i es va exiliar, però estava embarassada, van torturar-la i ja no va quedar bé. Ella és la primera dona que portava endavant un sindicat obrer. Tenim a una dona metgessa afiliada a la UGT, ella és la sotosecretària de Federica Montseny, que era ministra de Sanitat, i era realment ella qui, anem a obrir cometes, manava, perquè era la seva professió. Quan era jove donava classes en fàbriques, per exemple, de lo que era sexualitat. Tenim Ana Maria Martínez Iborra, va ser una professora, ella se va exiliar a Mèxic.
En el seu expedient de depuració, el que li diuen és que ella era molt roïna, molt dolenta, perquè no parlava de religió en l'escola. Era una dona d'història. Aurora Arnaiz Amigo. Ella va estar en el grup de la residència d'estudiants. I ahir la tenim en el carrer de la Pau, perquè en aquest espai és on ella, vora un any, va estar fent docència i treballant per les dones que encara no sabien llegir ni escriure. La gran majoria, les obreres, no havien pogut anar a escola perquè per a sobreviure la família, en seguida tots els fills tenien que treballar. L'educació el que te fa és pujar de categoria familiar, per així dir, perquè en teoria a través de l'educació aconseguissis un millor sou. I a més, la satisfacció de tindre cultura. Carmen Conde és més coneguda, escriptora. Carmen Conde va estar així a València, ja venia de la Universitat de Múrcia. Concha Méndez, una dona fantàstica, es va exiliar a Mèxic, no volia casar-se per l'església i els familiars li van obligar, i ella anava vestida de verd i el ram de flors era un ram de julivert. Moltes d'aquestes dones, a més que lluitaven per el vot, el que lluitaven també era per al divorci. Tenim, l'he anomenat abans, a la ministra Federica Montseny, va ser la segona dona ministra d'Europa i els seus pares també eren llibertaris. Ella no va anar a escola perquè l'escola era catòlica, apostòlica romana quan era petita i va ser educada a casa i va arribar a ministra. Filla d'un gran mestre de l'Escola de Belles Arts, i ella el que feia era contes per als xiquets i xiquetes, però ja en una mirada coeducativa. Els herois ja no eren xics a soles, ella dibuixava dones heroïnes. La suma de totes elles ens dona una idea de com la dona estava lluitant al voltant dels seus drets. Juana Alberic Martí és una dona militant de la FUE, és un sindicat estudiantil que lluitava per tindre millores dins de l'educació, però, a més, lluitaven per tota la ciutadania i que l'educació arribarà a tot el món. Justa Freire Méndez és una mestra que Julia va estar així a Oliva, perquè ella era de les responsables de les criatures de la guerra que venien refugiades. Va estar després empresonada simplement per el fet d'educar en igualtat, i quan surt, ella el que li fan és el famós expedient de depuració, que no pot incorporar-se i té que treballar en algunes acadèmies per hores. Moltes dones van tindre que vendre la casa, unes s'amagaven, altres van estar en presó, altres exiliades, però totes elles ja tristes, ja no van viure. Les van matar també en vida. Aquesta dona, Manolita Ballester, és una dibuixant, també nascuda així a València, ella es va exiliar a Mèxic, era la companya de Josep Renau, el gran artista, el gran cartelista. Maria Moliner és molt coneguda. El diccionari que va fer d'uso, Gabriel García Márquez va dir que era el millor diccionari en llengua castellana. La filòsofa Maria Zambrano, ella també treballava i col·laborava en la República com a traductora i és una dona que va treballar així també en el Ministeri de Propaganda durant un temps. És el que tenia la relació amb totes les persones que venien de fora a visitar un país en guerra. Passem ja a Matilde Salvador per parlar d'una dona que és compositora, és de les primeres compositores que tenim. Si passem a Matilde Landa, d'ella se diu que és la Virgen Roja. Per què? Perquè una dona molt bona, una dona que no estava batejada, venia d'una família de molt d'esquerres, una família molt intel·lectual, i ella treballava en el Socorro Rojo Internacional, que ajudava també a les víctimes de la guerra. Era del Partit Comunista i l'havien encarregat fer la reorganització del partit. La van agafar presa, va passar per diferents espais repressius i va acabar en Mallorca. I en Mallorca i en quasi totes les presons de dones eren les monges qui portaven endavant el que era la repressió i volien batejar-la. I ella abans es va suïcidar que va consentir que la batejaren. Passem
a la primera dona que va sortir de la Universitat Central de Madrid en la categoria d'arquitecta, quan acaba la guerra té que treballar de negre. Ella feia tots els projectes arquitectònics de determinades persones, però el seu nom mai va aparèixer per ser una dona arquitecta d'esquerres. Passem ara a Palmira Pérez Contel. Aquesta dona, quan acaba la guerra, ja treballava de secretària en un institut, no va poder seguir treballant, i el que va fer és la idea de jo me vaig a fer minera, i va començar a gestionar que li donaren la possibilitat d'obrir una mina a cielo abierto, però és l'única forma d'ella va tindre perquè no podia treballar en la seva professió. Aquesta dona del moviment llibertari, Lucía Sánchez Saorlil, la característica d'ella era que era lesbiana, però és que ella durant la República anava vestida d'home, ja estava dient que era diferent, no? I que lo diferent és bonic. Fa 2 dies vingué un xic de Dinamarca i està fent una tesis doctoral sobre la poesia de Lucía Sánchez Saornil, perquè dins de lo que és la poesia ella era l'única dona que estava en el moviment ultraista. Tenim a Guillermina Medrano, la primera dona regidora de l'Ajuntament de València per Esquerra Republicana, que es va tindre que exiliar. Ella va acabar sent professora d'universitats en Estats Units. Si totes aquestes dones s'hagueren quedat al seu país, podien haver tingut la possibilitat de millorar tota la societat. Una gran majoria tenen el seu company en la presó. Què és el que feien les dones? Caminar a voltes, quilòmetres, per portar a lo millor un trosset de pa, que moltes voltes els carceleros es quedaven. Moltes dones tenen criatures dins. L'Església el que feia és vendre a gent benestant a les criatures. La moda ara d'alçar el braç, jo penso que se fa per ignorància, sense saber realment el que significa el feixisme, perquè el que significa és repressió. La dona en casa, el no tindre drets i que l'home estiga per damunt. El feminisme el que treballa és per la igualtat de totes, no perquè la dona estiga per damunt. Quan acaba la guerra, totes aquestes persones que no podien donar de menjar les seves criatures passaven per la secció femenina i totes tenien que alçar el braç, cantar el cara al sol, per exemple, estar supeditades per a tindre-les callades, per a que no pogueren mobilitzar a més gent. Els que feien és que les tallaven el monyo, però igual les tallaven el monyo per intentar donar un petó al company, o per protestar, o per no voler anar a l'església. Entonces era una forma de burlar-se. I si mireu esta foto, està tallant-li el monyo, però els que estan al seu voltant les fa molta gràcia que li tallen el monyo a la dona. Està de genolls a terra i els falangistes, els del cara al sol, passant-se-ho molt bé. Gràcies a aquesta dona que no pot fer res, més que també tancar els ulls i esperar que tot passe. Elles havien sigut rebeldes, activistes, pensadores, i tot això el franquisme no el volia. Aquelles dones tenien que fer el que els homes es diuen, no podien ser elles soles, no podien valdre per elles mateixes. Era com viure dependent d'algú. I a poc han anat obtenint més drets, ja siga votar, poder dependre d'elles soles, ser independents. I la República va ser un període on les dones volien aconseguir els drets, que les respetaren i no dependre tant dels homes. Les dones estaven reprimides pels homes i no podien ser lliures.